Primer lloc, crec que el que primer que cal fer com a representant del poble d'Alzira és, d'alguna forma, donar tot el nostre sentit pésame a la família d'Eric. El xiquet, que desgraciadament va tindre un accident caigant del balcó i que desgraciadament se va produir la seva mort. La veritat que aquesta ciutat, que és una ciutat amiga de la infància, quan perd d'esta forma algun xiquet o alguna xiqueta, i no és la primera vegada que tenim desgràcies on els xiquets i les xiquetes són les víctimes, doncs la veritat és que això crea d'alguna forma, golpeja moltíssim a la població, però golpeja també als educadors i sobretot a les famílies. No? El xiquet i la família està rebent en aquests moments també tota l'ajuda per part de l'Ajuntament, per als nostres serveis socials, en primer lloc per a tot el tema de traslladar-lo des de València, se va traslladar ahir, i també fer-se càrrec de tota la situació administrativa i econòmica que suposa el tema del soterrament d'Eric. I a més, l'Ajuntament, via els nostres serveis socials, està donant suport psicològic a la família des de la intimitat i el respecte a la família, que això és molt important. Hem de respectar aquesta intimitat i aquest dolor que tenen en aquests moments la família, una família que va arribar farà uns anys a la nostra ciutat, va estar acollida a la nostra ciutat i que, bueno, pues, desgraciadament, ha perdut a Eric. I que esperem que d'alguna forma puguem donar tot aquest suport via l'Ajuntament, però en aquest moment el que cal llançar és un missatge de solidaritat i de dolor també per la pèrdua d'ell des del poble d'Alzira a la família d'ell. Es va decretar algun dia de dol oficial? Inicialment no ho tenim previst, aquesta situació. Podíem parlar-lo, ahir en la Junta de Portaveus no ho comentarem, però si fos falta ho comentarem, perquè avui tenim comissions informatives, si en les comissions informatives se determina, i això demà faríem algun acte que ho farem segur en el plenari que tenim demà, almenys un reconeixement i hi ha algun acte de solidaritat amb la família. La investigació que comentes s'ha tancat i s'ha dictaminat que ha sigut accident. No puc dir. Jo he dit que és un accident, evidentment no puc dir una altra cosa, però jo crec que això és una qüestió que està via judicial. No sé si s'ha tancat o no, però bueno, en aquests moments el que tocava era donar el suport a tota la família. La família és d'origen rus? No, ucrania. No, crec que d'origen ucrania. Crec que està ben d'ací des del 2018, segons el padró d'empadronament.